Hernáiz patrocina este informatiu. El menjador social de Gandia preveu un increment del nombre d'usuaris per l'actual conjuntura. Premi la innovació a la Turistinfo de Gandia. Una vegada més, és una qüestió social la que reclama la nostra atenció. Ho ha indicat Lucía Yagüe, responsable de comunicació del menjador social de Gandia a càrrec de Bunyoleres Sense Fronteres, que adverteix que ni més ni menys que 700 menús a la setmana reparteix esta entitat humanitària. Així doncs, una mitjana de 150 persones mengen diàriament gràcies a l'altruisme de voluntaris que amb el seu treball i l'ajuda d'empreses que donen productes poden atendre esta iniciativa solidària. Una situació que anirà a més, segons preveuen des del menjador social, a causa de les derivades per la crisi energètica o la guerra d'Ucraïna, com ja va succeir en un altre moment crític, la pandèmia sanitària del Covid. Respecte al perfil de les persones que acudeixen al menjador social, explica Yagüe que hi ha de tot. La responsable de comunicació del menjador social de Gandia recorda més que darrere de cada usuari que acudeix a les seues instal·lacions hi ha tota una família. Per cert, atès que s'acosta el Nadal, el menjador social de Gandia ha llançat un any més la seva campanya Menú Solidari, fent que este Nadal sigui especial per a tots. Amb esta campanya, el menjador social pretén recaptar fons per a poder elaborar i repartir entre els seus usuaris un menú per al sopar de la nit de Nadal i el menjar de Nadal més complet i elaborat que els de la resta de l'any i que puguen celebrar aquestes festes en família de manera especial. Per a esta campanya, l'associació ha posat a la disposició de tot el que vulgui col·laborar l'opció de costejar un menú solidari per només 6 euros. Esta donació es podrà realitzar a través de la seva pàgina web o en el lloc de venda de bunyols que cada dissabte es troba en el Passeig Germanies, a l'altura del carrer Rausell, a partir de les 9:30 del matí. La Turistinfo de Gandia s'alça també el Premi a la Innovació d'entre totes les oficines de turisme de la Comunitat Valenciana. Una distinció que arriba per l'ús de tours virtuals amb ulleres 3D per a motivar els turistes a visitar els recursos naturals i diversificar el turisme. Un reconeixement que Gandia recollia ahir de mans del secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomera Oliva. Era durant la clausura de la 21a edició de les jornades anuals de la xarxa Turistinfo de la Comunitat Valenciana. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha mostrat la seva satisfacció perquè este premi reconeix l'esforç de les oficines de turisme de la ciutat i la platja per adaptar-se a les noves tecnologies. Turisme també premiava l'oficina de Banyeres de Mariola, que era reconeguda amb un accèssit en el Premi Innovació pel seu mapa turístic amb decàleg sostenible, un únic fullet per a tota l'oferta del destí. Esta setmana Oliva ha sigut l'epicentre de les Turistinfo de la Comunitat Valenciana, on s'han reunit més de 150 professionals de les més de 200 oficines autonòmiques. El Partit Popular de Gandia arranca la campanya electoral als comicis municipals de 2023. Ho farà en un acte obert a la ciutadania este dissabte a les 18 hores en la plaça Tirant, una convocatòria que servirà per a la presentació oficial de Juan Carlos Moragues com a candidat a l'alcaldia de Gandia. Una cita en la que Moragues estarà recolzat pel president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Carlos Mazón. A més, acudiran a Gandia a donar suport al candidat popular, el president del PP de València, Vicente Mompó, l'expresident de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, així com els diputats nacionals, Òscar Gamazo, Vicente Betoret i Belén Hoyo. L'acte servirà perquè Juan Carlos Moragues realitzi el seu primer acte públic de partit i expose alguna de les línies de la seva candidatura a l'alcaldia de Gandia. El Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva ha presentat una sèrie d'activitats que formen part de la seva programació per a commemorar el 25 aniversari de la inauguració del centre formatiu a esta ciutat. Internacionalització, consolidació i solidaritat són algunes de les senyes d'identitat del Conservatori d'Oliva en estos 25 primers anys de vida, en els quals més de 2.300 alumnes han estat formats en este centre comarcal. El director del Conservatori, José Tomás Estornell, ha recordat que els orígens d'este conservatori es fonamenten en la forta demanda social de la comarca per a disposar d'este espai formatiu musical. El màxim responsable del centre també ha explicat que la primera de les activitats de commemoració serà el proper dimarts 22 de novembre a les 19:30 hores amb el concert d'obertura a càrrec de la banda sinfònica. En l'acte també es farà lliurament dels Premis Professionals de Música del curs 2021-2022. A banda d'això, oferim una formació integral en la qual l'alumnat que en el futur no es dedica professionalment a la música té una formació que, diguem-ne, fa que sigui
té una formació un poc més avançada, no seria la paraula, però sí una educació especial, una formació que influeix en tot el devenir de la seva vida després d'estar ací, aquests anys, estudiant ací. Per la seva part, la responsable d'Educació d'Oliva, Anna Morell, ha donat suport a les activitats del centre formatiu en este curs tan especial, al mateix temps que ha assenyalat que un dels valors i senya d'identitat del Conservatori d'Oliva és la seva solidaritat. Estem celebrant el 25 aniversari d'un conservatori, Josep Climent, un conservatori que ho ha dit molt bé el seu director Tomàs, no? Va néixer de la reivindicació de tota una comarca, d'unes mobilitzacions i unes manifestacions que es van fer reclamant aquest espai, aquesta formació tan important, perquè al fi i al cap la música forma part del sistema educatiu. I agraïm també des d'Oliva aquesta decisió de que aquest conservatori comarcal estiguera a la nostra ciutat. Aleshores, ens alegrem moltíssim d'aquesta decisió. En propers informatius es donarem detalls tant del logo realitzat per l'ocasió del 25 aniversari del Conservatori com del programa Erasmus Plus, denominat Opera Òmnium. Gandia celebra demà el Dia Internacional dels Drets de la Infància amb activitats proposades pel Consell de la Infància. Una festa dels drets que tindrà lloc a la plaça Major a partir de les 17-15 hores. Arrencarà amb un flash mob seguit per la lectura d'un manifest per la defensa i compliment d'aixòs drets de la infància. Hi haurà també encesa de llums de color blau en la façana de l'Ajuntament i teatre en la mateixa plaça. I que convidem a tots els ciutadans, sobretot a tots els xiquets i a les xiquetes, a les 5 de la vesprada, a estar ací davant de la porta de l'Ajuntament per reivindicar aquests drets dels xiquets i xiquetes, que avui en dia hi ha llocs que estan molt conculcats. És un pretext també per a reconèixer tot el treball que estan fent, perquè sabeu que curs a curs constituïm aquest Consell de la Infància i tenim molt bona cantera de consellers i de conselleres que venen a marcar-nos uns deures i a més ens allisonen molt bé, perquè molt clarament ens han marcat quina és la feina que tenim, quins són els reptes i com hem de respondre a les coses que pretenen fer els xiquets i xiquetes per a que la ciutat també estiga feta a la seva mesura. Els joves consellers i conselleres se senten més que implicats en millorar la ciutat. Volia aprendre experiències noves, a part de que també m'agradaria ajudar a la infància. Perquè m'agradaria ajudar als xiquets i xiquetes de Gandia a tindre i respectar més encara els seus drets. Perquè volia ajudar a la gent i ser la veu de tots els xiquets del meu col·legi. Perquè volia fer alguna cosa més que per la vesprada, no sales estar en ma casa. Perquè vull que ajudar a les persones per una millora a Gandia i m'esperen moltes coses emocionants. Gandia distingeix el dissabte de 9 de novembre els seus millors esportistes de l'any 2022 a la Gala de l'Esport, que en aquesta edició compleix 44 anys. L'acte està programat al Teatre Serrano a les 20 hores i es tracta d'una velada màgica i emotiva on el jurat reconeix els mèrits esportius i també la trajectòria dels esportistes de la capital de la Safor. La gala, que porta com a temàtica el so de l'esport, comptarà amb la participació de 37 clubs i al voltant de 7 esportistes que han viscut un 2022 d'èxit als seus respectius clubs. D'entre ells es destaquen 10 amb mencions especials i nomenaran l'esportista i la esportista de l'any, que es mantindran, per cert, en secret fins a l'últim moment per també donar-li emoció a la gala, així com també es ret el premi al millor entrenador, també el Damià Català, que reconeix la trajectòria esportiva, i també el premi a l'empresa més compromesa amb l'esport. En el transcurs de la gala, presentada per Jesús Manzano, monologuista que participa, entre altres, en el programa El Hormiguero, també se celebraran 3 actuacions de diferents entitats esportives locals, d'una banda la del club Educasport Gandia, d'altra banda una exhibició de taekwondo, així com una altra del club Gimnàsia Rítmica Vida Gandia. Tenim la participació de 37 clubs de la nostra ciutat, al voltant d'un centenar d'esportistes, tant de disciplines individuals com esports col·lectius, i d'aquests nominats han eixit 10 mencions especials per el seu currículum destacat i els 2 millors esportistes de Gandia, tant masculí com femení, que com tots els anys també és secret fins a aquest dia, intentem que
la gent tinga ahí el factor este sorpresa i que siga aquest dia el que descobrisca que són els millors esportistes de Gandia o que són mencions especials, a banda també del premi al millor entrenador de la temporada, el premi Damià Català i el premi també a l'empresa col·laboradora, ja que també volem fomentar o reconèixer a les empreses que aposten i que patrocinen o col·laboren de manera participativa en l'activitat esportiva de la nostra ciutat. Jota Arnaiz ha patrocinat este informatiu.